ara té l'oportunitat que aquests 6,6 milions es quedin a Barcelona, es quedin a Catalunya, aquests 6,6 milions presumptament saquejats per Convergència i Unió poden o bé reintegrar-se a les arques de l'Estat o bé reintegrar-se al Palau de la Música. Nosaltres hem fet les gestions oportunes per intentar que si la decisió del govern és canviar la posició i convocar aquesta reunió, aquesta decisió es pugui materialitzar. Fiscalia, els nostres serveis jurídics s'han posat en contacte amb la Fiscalia amb totes, i amb les altres parts acusatòries del procediment i estarien disposades a buscar el mecanisme perquè aquests 6,6 milions es reintegrin a les arques del Palau de la Música. Però hem de recordar que això ha de succeir en el dia d'avui, perquè, contràriament al que va dir el conseller de Cultura, ara és el moment. Un cop hi hagi sentència, sigui absolutòria o condemnatòria, ja no es podrà demanar. És el moment en què es pot demanar.